en aquests moments 20 autòmats aquí. El que passa és que tinc aproximadament unes 160 referències des de que vaig començar. Doncs a hores d'ara, 160 referències vol dir que han passat autòmats que he restaurat, que he arreglat, que he construït. La meva col·lecció privada, que és la que jo ensenyo a través de les exposicions que vaig fent, són 19-20 autòmats. Jo vaig començar construint autòmats que eren pràcticament iguals. Pel que fa al funcionament, la tècnica, eren iguals que els que es construïen 150 anys enrere. El que passa és que, com tot, a mi aquesta feina em va anar apassionant i a poc hi vaig anar incorporant altres tecnologies. L'electricitat, una miqueta més endavant l'electrònica, també. A mi m'agrada molt que aquests autòmats juguin amb el públic, que no siguin només peces que es vegin i que passem de l'un a l'altre, de l'un a l'altre i ja està. Fixeu-vos, mireu. Ja, fixeu-vos ja, havíem dit el número 4, i fixeu-vos com ara la boleta ja està indicant el llibre. I el que faig, doncs, és a través dels meus autòmats fer divulgació científica i divulgació tècnica, tecnològica. Jo vaig començar a treballar al Tibidabo l'any 2002. Llavors, allà hi ha aproximadament això, us dic, unes 48 peces, i es va començar fent una feina molt intensa de restauració i de conservació d'alguns autòmats que estaven ja molt malmesos, i un cop es va aconseguir fer d'aquesta feina, el pas següent ja ha estat conservar-los. Persones que els encanta la informàtica, que els encanta les noves tecnologies, es troben davant d'un autòmat i encara són capaços d'enamorar-se d'ell.